primera notícia del dia del programa. Ahir mateix ja recordeu parlàvem de l'alt preu del lloguer, però avui sabem que el preu mitjà de l'habitatge de segona mà a les Balears baixa al gener de 2.973 euros per metre quadrat. Això suposa un 3,99% més respecte al mes de desembre. Unes dades que hem aconseguit de l'informe mensual de preus de venda de pisos.com. Tenim aquí amb nosaltres a taula. Avui ens acompanya l'economista Pau Montserrat per tractar aquesta i altres notícies. Com estàs, Pau? Benvingut. En principi, com podríem interpretar aquest 3,99% més? Perquè aquí només xerram de pujades. És un no aturar de pujades. Sé que no és molt, però és una pujada més. No, per ser mensual, sí. Si tenim en compte en termes interanuals, estem parlant d'un 24% de creixement en el preu dels immobles a les Illes Balears. Sí que són creixements importantíssims, per tant, estem detectant no diria un encalentiment, però sí que deixant d'estar congelats i començam a tenir temperatura en el nostre mercat immobiliari, però també hem de tenir en compte que venim de xifres de boom bastant més altes. Per tant, jo parlaria de recuperació intensa, si volem, però tampoc hem d'estar preocupats a nivell de bombolla immobiliari. Evidentment, sí que hem d'estar preocupats a determinades zones, com pugui ser Palma, com puguin ser les ciutats, on els preus immobiliaris de compra-venda i també de lloguer estan expulsant a població. No arriba a nivell de bombolla immobiliària, això és molt important, perquè després de la crisi sí que s'havia especulat si estàvem visquent ara una segona bombolla immobiliària o no. Tot i que tenim aquests preus desorbitats, no podem xerrar de nova bombolla? No, encara no estem... Primer que no estem en preus de bombolla, segon que les transaccions que s'estan donant són molt inferiors a l'any, depenent de si miram hipoteques o compraventes de l'any 2005 o el 2007, també depèn de les estadístiques, perquè això són unes dades que dona pisos.com, també hem de mirar les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, de registradors, però estem encara molt en fora de les dades de 2007 de bombolla immobiliari. I en concessió d'hipoteques, que és un termòmetre bastant interessant per saber com està funcionant, s'estan frenant. Les hipoteques en el 2019, el que duim de gener i febrer, estem veient com un petit fre a l'augment d'hipoteques i, per tant, un signe de que en lloc d'anar cap a una bombolla, anem cap a una moderació en els preus. Moderació. Bé, ara que xerraves d'hipoteques anem a ampliar també aquests detalls, perquè, recordeu, respecte a l'any passat, el preu de l'habitatge de segona mà puja un 8,11%. El que destaca és que Palma és una de les 4 capitals que han superat un increment del 25%. I si vos sembla, per aprofundir en totes aquestes dades, ja podem saludar via Skype a Ferran Font, que és director d'estudis de pisos.com. Ferran, benvingut als 5 dies. Xerram d'increments, que sembla que no es repeteixen igual a tots els territoris espanyols, però Palma és un dels més perjudicats per aquestes dades, en concret, 4a posició. Quin anàlisi podríem fer, perquè no és gaire positiu? Hola, bona tarda. Efectivament, els preus ja fa des del 2014 que venen recuperant i, bàsicament, les illes, tant les Balears com les Canàries, així com Barcelona i Madrid, tenen sent les puntes de llança d'aquesta recuperació. La recuperació de preus no està sent una recuperació homogènia i, com dèiem ara, a Palma i les Balears venen a ser una d'aquelles places on la recuperació està sent més important i hi ha zones on directament ara comença la recuperació és incipient. També estem trobant, per altra banda, que zones com Barcelona, zones com Madrid, sobretot la part cèntrica, que són aquelles zones més tensionades, aquesta evolució de preus està tendint a la moderació i aquelles zones que havien estat superiors al 10 o al 20% durant els últims trimestres, veiem que des de final del 2018 ja comencen a moderar-se i ja són pràcticament plans en aquelles zones més cèntriques. Mira, m'aquesten les teves paraules, que és el que volia confirmar i que, de fet, subscriuen les del nostre economista, Pau Montserrat, que s'està arribant a una moderació. El manco és la part més positiva de tot això. Ferran Font, director d'estudis de pisos.com, gràcies. Moltes gràcies. Coincidència d'arguments, menys que en pensen la resta de tertulians que avui ens acompanyen en aquesta taula. Aquí a mà esquerra, Carlos Duran, com estàs? Hola, bon dia. Lina Pons, benvinguda. I aquí a mà dreta, Lola San Pedro, com estàs? Xisco Humbert, Mercè Marrero. Hola.
Nosaltres pensàvem si ja estaven en una bimbolla immobiliària, estaven entrant en alarmes, però tant el nostre economista com per part de l'estudi Pisos.com diuen que estem arribant a una moderació. El que passa és que no sé si penseu que aquest nivell de moderació és prou alt. No sé quina percepció teniu, Mercè. No, jo la percepció que tinc és que jo crec que la relació entre la moderació del preu que presumiblement ha arribat en el preu del lloguer i el que jo crec que perceben la gran majoria de ciutadans de Palma, per exemple, les persones normals. O sigui, crec que t'acosta molt arribar a poder pagar un lloguer a un habitatge, d'un habitatge a un lloc que t'agradi, amb unes característiques determinades òptimes i tal, que t'ho puguis pagar amb els lloguers, en la mitjana de lloguer que normalment hi ha. Fem referència en el preu de la segona mà, de compra. El lloguer sí que podríem afirmar que estem en un inici de bimbolla immobiliària. Molt important. Aquesta moderació només seria aplicable a la part d'hipoteca, però el lloguer sí que entraria a nivells de bimbolla. El lloguer sí que hi ha indicadors que ens fan encendre les alarmes de que podem estar visquent un moment d'efervescència. Abans de continuar amb la ronda, perquè sí que és veritat que tenim material prou suficient per debatre, anem a aprofundir en més xifres. Marina Andreu, de quin augment estem xerrant? Economista d'en Pau Montserrat, i aquest augment suposa pràcticament un 4% si el comparàvem amb el mes anterior, amb el desembre. Amb aquest augment que dèiem d'aquest 4%, si comparàvem també amb l'any anterior, amb el mateix mes de l'any anterior, gener del 2018, en aquest cas veiem la pujada, com també ho comentàveu, companys, aquesta pujada d'aquest 24% i deixa així el preu del metre quadrat en pràcticament aquests 3.000 euros. Així, Balears, per tant, va ser l'autonomia amb un preu més car del país per davant, per exemple, del País Basc, on aquest metre quadrat se situava al voltant dels 2.710 euros, com dèiem, al metre quadrat. Per capitals, Palma va registrar també un augment del preu de l'habitatge d'un 26% respecte al mateix període, però, del 2018. I aquí, com podeu veure, el preu del metre quadrat de Palma veiem que és més elevat que no comparant-lo amb el de la resta de les Balears i se situa en aquests 3.029 euros al metre quadrat. Així, per tant, Palma quedaria també com la cinquena capital amb aquests preus més elevats i la que encapçalaria aquesta llista seria Barcelona, on, com podeu veure, tenen un preu del metre quadrat de més de 1.000 euros més que nosaltres, amb aquests 4.764 euros al metre quadrat. Una situació, companys, que aquí a les Balears, i com han repartit moltíssimes vegades, no atura d'encarir-se. Tota la raó, Marina, quarta capital més cara, 26% més de pujada i metre quadrat a 3.029 euros. Pau, la tendència està anant ara idò a la compra? Abans sempre teníem el dubte, comprar, llogar, idò. Ara sembla que és molt més idoni comprar. És que ens trobam amb una distorsió en el mercat de lloguer a Espanya, una distorsió que té molt que veure primer, la nostra idiosincràsia, la falta de serietat a l'hora de complir les nostres obligacions i no rompre res de les cases, que això no és igual que altres països. I segon, la pròpia regulació, que per una banda no posa fàcil en els qui tenen cases per posar-les en el mercat de lloguer i tampoc no dona l'estabilitat que necessiten les famílies, perquè 3 anys, evidentment, 3 anys no dona estabilitat i el lloguer... Això ja, només aquest fet ja fan que hi hagi falta d'oferta de pisos i, per tant, que pugin els preus. Si, a més, en això li sumam el tema de que nosaltres, segons quines zones, com pugui ser les Illes Balears, tenim un èxit turístic que, com a contraposició té, que també hi ha altres opcions, com el lloguer turístic, que poden inflar aquests preus, però ens trobem en una situació que realment, financerament, és que és millor comprar. Ara, és més arriscat, també, És més arriscat perquè hem de demanar un préstec hipotecari. Un préstec hipotecari s'ha de pagar. Un parell de coses. Heu dit que enguany s'han frenat les hipoteques. Jo entenc que si se frenen les hipoteques això és pitjor de cara en el lloguer, perquè hi haurà menys lloguer. Si la gent compra menys, se veurà necessitada a llogar més. Això per una banda. Per una altra banda, no sé com estarà funcionant el tema del lloguer vacacional. El fet que ja no se pugui... En principi, la mesura anava encaminada un poc a regular tot això, però també a donar sortida en el lloguer residencial. Això per una altra banda. I per una altra, tercera qüestió, m'agradaria saber si això és extrapolable a les compres. Vull dir, comprar vivenda de segona o de primera mà ara mateix és tan difícil o més que llogar?
Clar, bueno, llogar és el curiós, el que ens trobem en una situació que és bastant esperpèntica o bastant estranya i que se va intentar canviar, però al final no ho ha convalidat aquest Real Decret al Parlament, és que les garanties que ens poden demanar per llogar poden ser igual d'altes que quan demanem un préstec hipotecari. Quan demanem un préstec hipotecari, com a mínim hem de tenir les despeses, un 10-11% de la compra-venta, però és que moltes vegades per llogar ens demanen 3, 4, 5 i fins i tot un any de fiança. I per tant se fa quasi tan difícil accedir a un lloguer com accedir a un préstec hipotecari per comprar una casa. Això per primera idea. Que se freni la concessió de préstecs hipotecaris no significa que se freni la demanda. És a dir, són els bancs els que estan començant a posar un poquet el fre perquè estan tement que estem entrant en un petit o un gran nou cicle de depressió, un nou cicle de no ja tant de creixement, sinó de decreixement. Abans de l'antiga crisi donaven hipoteques amb una alegria increïble. Sí, però tal volta han après un hipoteques poquet. de 40 anys, sense avals... Tal volta han après un poquet. I ja per aquesta darrera pregunta ràpida, que era el preu de lloguer turístic. El que s'ha demostrat és que el lloguer turístic no és el principal causant de l'augment de preus. Això s'ha demostrat. I quan nosaltres prohibim el lloguer turístic en determinades zones, el que feim, si això no tenim els incentius per posar a llogar, és que se'n va a la compra-venta i, per tant, inflam els preus de la compra-venta pensant que baixaran els preus de lloguers, que no està passant. Pero es que lo que no entiendo es cómo se ha demostrado que el lloguer turístico no es la principal causa. Muy fácil. Porque es que Miremos los precios. ¿Cómo que miremos los precios? Yo recuerdo que antes se podía alquilar algo en Palma por 500, 600 euros, como No, pero ahora mucho, está prohibido como en mucho. Palma. Ahora Y está prohibido en Palma. No, digo de larga estancia. Pero los precios del alquiler empiezan a subir fuerte a raíz de todo el boom del alquiler turístico. No es así. O sea, que coincida en el tiempo. Que Coincide coincida en el algo. tiempo, que crece el alquiler turístico y crecen los precios, no significa que estén relacionados o que estén directamente relacionados o que sea el factor clave. El alquiler turístico no es el factor clave, pero yo que lo defendía antes de que se prohibiera, es muy fácil de demostrar. ¿Estamos viendo un freno en los precios inmobiliarios gracias a la prohibición del alquiler turístico? No. Porque se sigue alquilando turísticamente. Això és una afirmació... Coincideix en el temps, tengo un deia en Paulina, abans de continuar amb més Sí, jo no sé assumptes. si hi ha una seqüència ja totalment relatada, que és el fet de que nosaltres tradicionalment tenim intencions de comprar, perquè som una societat de comprar i no de llogar. Durant uns anys semblava que la moda era una altra, que era començar a llogar, però efectivament ara veiem que és més fàcil, però si la seqüència és que els bancs ens tornen a tenir agafats. És a dir, jo ara t'he obert l'aixeta dels préstecs, per tant, tu pots anar a comprar, però ara una altra vegada que el mercat s'anima, els bancs una altra vegada reculen i mos fan patir perquè no mos donen tal vegada el préstec hipotecari que nosaltres necessitaríem per poder accedir a la compra d'una casa de segona o de primera mà. Si això és així, si al final sempre estàvem en mans dels mateixos i és com un cicle que comença i tanca allà mateix. Sí, el que passa és que els bancs tinguem en compte que també tenen incentius per donar préstecs immobiliaris perquè els bancs i la Sareb, el banc dolent, són els grans tenidors d'immobles, per tant, els hi han de donar una sortida i ara els estan donant via fons d'inversió, que és famós el fons buitre, però al final també han de vendre en el particular, però evidentment que els bancs tenen una funció capital i un domini capital dels preus immobiliaris. A més, sí que és veritat que la gent fa molts esforços, no vivim una època fàcil per afrontar totes aquestes despeses i parlar